La vicepresidenta de la Diputació de València ha visitat Ròtova, on des de fa temps els músics intenten construir una seu per a la societat musical La Rotovense, una entitat que compta amb 350 socis i 40 músics, però que ha anat des de fa dècades donant tombs per falta d'un local específic per a ells. Estem així per veure si ens arriben uns quants més diners per poder acabar aquest projecte en què estem enamorats, però veiem que costa, ens costa molt i no res, hem rebut la visita de vicepresidenta de Diputació i esperem pues, que després d'aquesta visita pues, i d'escoltar-nos el que hem parlat en ella, pues, tinguem potser un poquet de preferència o tinguin un poquet de preferència en la nostra peculiar situació. Fins ara no hem tingut cap lloc on, que puguem dir que sigui nostre. Sempre hem estat en el cine assajant, l'escola de música l'han tingut en diferents llocs del poble, hem estat en les escoles velles dels mestres antics, hem estat en les escoles velles de Francisco Franco, hem estat en la seu del PP, que ens deixaven, hem estat en els baixos de l'Ajuntament, l'antic Ajuntament, i hem estat en Alfauir 5 anys perquè així no teníem cap lloc. Ara ja tenim un lloc que ens cedeix l'Ajuntament, que és una nau d'usos múltiples que igual que la gastem nosaltres, però la pot gastar qualsevol associació del poble. Crec que les coses que fem a Ròtova hi ha poques bandes que ho facin. En la quantitat de músics que nosaltres tenim, hi ha poques societats musicals que siguin tan actives culturalment parlant com nosaltres. I clar, i això a nosaltres ens afecta perquè veiem que tenim moltes idees, moltes iniciatives i clar, tenim pocs recursos. En estos moments l'edifici està paralitzat perquè no hi ha fons per continuar l'obra, així que els músics demanen ajuda econòmica perquè es faci realitat. Allí està planificada una sala d'assajos i de concerts, l'arxiu i la sala de música. Al final el problema d'aquesta banda és que no té una seu on desenvolupar la seva activitat. Aleshores, nosaltres el que intentem és donar resposta en un projecte des de la sostenibilitat, el disseny, la funcionalitat i l'economia. A nivell de disseny, després viabilitzar aquesta obra des de la direcció d'obra, i és el problema més gran que estem tenint avui en dia, que és molt difícil viabilitzar una obra econòmicament en unes fases tan reduïdes i en una falta de despesa econòmica tan gran. A la vista de l'estat de les obres i després de visitar la planta baixa on tenen tot el material i l'arxiu, la vicepresidenta de la Diputació de València s'ha compromès a donar els passos necessaris perquè la societat musical puga acabar la seu. Tot i així, ha recordat que la Diputació ha donat molts diners a l'Ajuntament els últims anys i que l'equip de govern local ha de determinar on s'inverteixen, sent la nova seu de l'associació musical un bon objectiu. L'administració, la Diputació com a tal, les ajudes que pot fer arribar a les associacions directament són menudes, són més per a manteniment, per a material, però sí que fa arribar molts diners de lliure disposició als ajuntaments. Evidentment, hem duplicat els diners que de manera objectiva, eliminant els convenis singulars que estaven més instal·lats en l'època anterior, en l'època del PP, arriben a cada un dels ajuntaments. A Ròtova li s'han arribat més de 400.000 euros entre els antics PEPOs, els actuals SOMS, els plans d'inversions finalment seran sostenibles, els fons de cooperació municipal, la part de la Diputació i la part de la Generalitat serà una altra. Aleshores, sabem que han arribat des de l'any 2015 més de 400.000 euros i de convenis que tenia pendents l'Ajuntament uns altres 500.000. Entenem que quasi 1 milió d'euros han arribat en aquests dos últims anys a Ròtova. Evidentment, és després l'alcalde, l'alcaldessa i l'equip de govern qui han de decidir on volen invertir aquests diners. Nosaltres simplement animem des d'ací a l'equip de govern i a l'alcalde de Ròtova a que miren molt bons suïs l'ajudar la societat musical rotovense perquè entenem que és molt beneficiós per al seu poble, per als seus veïns i veïnes, tenint en compte que és una de les associacions que mou a més gent i que a més la música no entén de color polític. Encara que siga a poc, ells van anar alçant-lo i van a tindre el recolzament institucional per tal de fer el possible perquè amb les ajudes de les administracions, com no pot ser d'una altra manera, una societat que té el valor que té, no sols en el poble de Ròtova, sinó en tota la comarca, faça possible
possible que la música estigui al nivell que es mereix, que és molt elevat. En l'actualitat, l'obra només té feta la cimentació, que es va executar amb una subvenció de la Generalitat Valenciana de 60.000 euros. A més, no fa molt s'ha alçat un mur de contenció que ha costat 30.000 euros i que ha pagat la Diputació. A partir d'ara, l'estructura i l'adequació de l'espai són els reptes a aconseguir.